següent pregunta és sobre l'afectació de la segona onada de la pandèmia de Covid-19 en els recursos residencials i la formula en nom del grup parlamentari Socialistes i Units per Avançar el diputat senyor Raúl Moreno. Endavant. Gràcies, president. Bon dia, consellera Vergés. El juliol d'enguany va presentar el pla de contingències per a residències per a la tardor amb l'objectiu de preparar-les per aquesta segona onada. Si bé l'impacte de la Covid en el nostre sistema residencial no és el mateix que va tenir la primera onada, també per l'esforç que ha fet el sector molt important, és veritat que el virus encara està tenint, està sent colpejat un altre cop a les residències del nostre país. El pla recollia dos aspectes en els quals vull centrar les meves preguntes. Per una banda, proposaven un augment de 1.800 gerocultors i personal auxiliar. Un reforç de personal que no hem vist i tampoc han notat les residències. És més, el personal continua sent un dels grans problemes, com estem veient aquests dies, per exemple, a la residència de Tremp, a Lleida, o les últimes setmanes a la residència de Falset, per posar exemples de molts altres. Per altra banda, el pla també parlava de reservar places en casos de rebrots. Recentment hem vist com familiars interns de la residència Mossèn Homs de Terrassa o de la residència La Falguera de Sant Feliu del Llobregat es manifestaven en contra de l'anunci de la seva conselleria de convertir-lo en centre de referència Covid, traslladant residents positius d'altres residències a aquesta on conviurien amb interns sants. Senyora consellera, coneix perfectament els riscos de contagi entre la gent gran quan viu en una residència, no pel contacte entre els residents, sinó pel contacte necessari entre els professionals que treballen entre plantes i que han de sortir i entrar diàriament. I que, com li deia, és un personal insuficient per atendre aquesta nova situació. Per altra banda, barrejar interns negatius i positius implica un increment de les restriccions a les visites dels familiars, aïllament a les habitacions de residents negatius i riscos, molts riscos. Des del grup parlamentari Socialistes i Units per Avançar, considerem que seria millor traslladar aquests residents positius a llits de centres d'atenció intermèdia o a les 700 places en espais de suports indicades en el propi pla que ja teníem durant la primera onada. Però barrejar, per molt garantida que estigui, la sectorialització i els circuits interns és un risc que ens podem estalviar tenir alternatives residencials com tenim. En resum, senyora Vergés, volem saber on són els 1.800 professionals de suport que vostès van prometre i si continuen davant amb les intencions de fer de la residència de Sant Feliu del Llobregat un espai de referència Covid, com ja passa en altres residències catalanes. Moltes gràcies. Gràcies, diputat. Per respondre a la pregunta, té la paraula la consellera de Salut, la senyora Alba Vergés. Moltes gràcies, diputat. Ai, president, perdó. Diputats, diputades. Doncs sí, com bé vostè diu, coneixem perfectament els riscos d'aquest virus quan entra a les residències i per això hem posat el focus com a prioritat en la gestió d'aquesta epidèmia. Prioritat en les residències perquè és prioritat de cara a les persones vulnerables al virus. En primer lloc, vostè ho ha dit bé, prevenció. Després, protecció d'aquestes persones i, per últim, cura. I vostè ha refermat aquestes tres prioritzacions que nosaltres tenim. Prevenció, formació, evidentment, dels professionals. Imprescindible en sectorització, en les mesures preventives i higièniques, en les EPIs, també en els protocols, en el coneixement dels protocols, en l'ús d'oxigen, en com s'han de fer les mostres PCRs, també per ajudar els equips que s'hi desplacin, en la comunicació amb les famílies. Imprescindible. Professionals que necessitem i professionals que hem estat formant en diferents sessions amb centenars de persones. També cribatges, prevenció fent cribatges. L'última setmana més de 240.000 proves a residents i professionals de totes les residències i amb l'impuls de la figura de la tècnica higiénico-sanitària com a figura imprescindible per vetllar per aquestes mesures de prevenció. I això amb la màxima anticipació, com vostè bé ha dit, en aquest pla de contingència que vam explicar que cada residència ha hagut de fer el seu i que evidentment ens ha permès en aquesta segona onada tenir una situació, per sort, molt diferent que la primera. Major control, posar oxigen en els llits, en les places residencials, la relació amb l'atenció primària, on hi hem abocat un programa de suport a residències de 37 milions d'euros amb infermeres i metges de família, metges, metgesses de família. I, evidentment, també amb residències que les anomenem buffer. I que això va en coordinació. S'ha de treballar
en xarxa. Quan una residència té un problema, perquè sabem que en poden sorgir, com ha passat, per exemple, a Tremp, necessitem suport d'altres llocs i necessitàvem planificació, i així ho vam fer, d'acord també amb tot el sector. Això està funcionant, ens està permetent fer sectorització i que les coses no vagin a pitjor. I per últim, cura. Familiars, tenint en compte els familiars i el dret dels residents. Anticipació i priorització. Gràcies, consellera Cabatel.